Presentem el segon anuari de Cristianisme i Justícia, una publicació en català i castellà que recull i amplifica part del contingut que hem elaborat al centre al llarg del curs. En aquesta segona edició, Groc Esperança, ens centrem en primer lloc en les teologies feministes. Què són, d'on venen, en quin estat es troben avui i, sobretot, cap a on es dirigeixen. També abordem el tema dels abusos de poder i sexuals a l'Església, en una conversa molt fonda entre Lídia Troya, Rosana Hernández i Pepa Torres. En tercer lloc, ens preguntem pel vincle entre l'espiritualitat i la gent jove. I això ho fem amb un diàleg entre dues persones joves que provenen de diferents tradicions. Aleshores, aquests temes i altres que apareixen a l'anuari els oferim en diferents formats. Articles, entrevistes, converses, inclús un còmic i fins i tot un petit guió teatral. De fet, el títol de l'anuari es deu a aquesta petita obra de teatre que escriu Jorge Picó i que tracta sobre l'esperança cristiana, un tema llargament reflexionat al centre i que ara oferim en aquest format diferent i original. Esperem que us agradi.